Passem a la moció 619, que és la que presenta el grup municipal de Ciutadans de reducció d'emissions de CO2 i utilització d'energies renovables. Té la paraula el senyor Pedro Sánchez, el d'aquí, el de Tarragona. Gràcies, president, senyor alcalde. Companys i companyes, nosaltres us farem una breu exposició d'aquesta moció, donat que ja la teniu àmpliament cadascú dels grups, amb les diferents directives, el Reial Decret i les aplicacions. Donat la creixent degradació ecològica que pateix el nostre planeta, han estat diverses les mesures que s'han adoptat a nivell internacional, valgui com a exemple l'última conferència sobre el canvi climàtic celebrada a París amb la presència de més de 180 països. De la mateixa manera, a nivell d'àmbit local, també hem de ser responsables per tal de col·laborar en reduir les emissions contaminants, promocionant les energies renovables per tal que preservi un medi ambient adequat a les nostres futures generacions i, seguint el corrent principal del moviment europeu, les autoritats locals i regionals s'han d'aplicar a augmentar l'eficiència energètica i l'ús dels fons energètics renovables en els seus territoris, sobretot a través, d'entre altres, del pacte d'alcaldes, els signants del qual es van comprometre a desenvolupar i implementar un PAES. La primera de les àrees establertes pel PAES, el Pla d'Acció per a l'Energia Sostenible, que tots coneixem, és l'eficiència energètica amb les exigències europees de la certificació energètica d'edificis que es troben establertes a la directiva 2002/91 de la Comissió Europea. I es van traslladar, en part, solament en part, al Real Decret 47/2007, mitjançant el qual es va aprovar un procediment bàsic per a la certificació d'eficiència energètica amb edificis de nova construcció. Aquesta directiva, que va ser modificada mitjançant la directiva 2010/31 de la Unió Europea, relativa a l'eficiència energètica dels edificis, la transposició definitiva es va realitzar a través d'una única disposició que amplia el seu àmbit en tots els edificis, que amplia, perdó, el seu àmbit a tots els edificis, inclosos els ja existents, a través del vigent Real Decret 235/2013, i amb aquest Real Decret, que s'estableix l'obligació de posar a disposició dels compradors o usuaris dels edificis un certificat d'eficiència energètica que ha d'incloure informació objectiva sobre l'eficiència energètica d'un edifici, per tal que els propietaris o arrendataris del mateix puguin comparar i avaluar la seva eficiència energètica. Aquest certificat té una validesa de 10 anys i haurà d'incloure recomanacions per a la millora de l'eficiència energètica de l'immoble en qüestió. L'objectiu de la mesura de fomentar l'estalvi i l'eficiència, així com que el consumidor pugui valorar i comparar la repercussió de la despesa en energia i emissions de CO2 que tindrà la seva decisió a l'hora de comprar o llogar un habitatge, la fa a l'àmbit d'aplicació d'aquesta normativa en el sector públic. I s'estableix que serà d'aplicació en edificis o part d'edificis en els quals una autoritat pública ocupi una superfície total superior a 200 metres quadrats i que sigui freqüentats habitualment pel públic. A més de l'obligació d'exhibir l'etiqueta d'eficiència, d'aquesta manera això s'ha convertit en un imperatiu legal per a tots aquests edificis des del dia 31 de desembre del 2015, o sigui, a cavall passat. Finalment, hem de tenir tots en compte que també s'anuncia l'obligació requerida per l'esmentada directiva 2010/31 de la Unió Europea, consistent en que, a partir del 31 de desembre del 2020, els edificis que es construeixin siguin de consum d'energia gairebé nula,
en els termes que reglamentàriament es fixin en el seu moment a través del Codi Tècnic d'Edificació. També en el cas dels edificis públics s'avança en 2 anys. L'objectiu que nosaltres perseguim amb aquesta moció del grup de Ciutadans no és disposar de la certificació energètica solament de cada un dels edificis, sinó també té com a objecte detectar l'estat dels nostres edificis des del punt de vista de l'eficiència energètica i coneixement dels sistemes de suport per convertir-los mitjançant actuacions futures en edificis més eficients. He de fer un incís de reconeixement aleshores a la feina realitzada en aquest camp pel nostre company de consistori, el senyor Xavier Villamayor, que ja porta temps treballant en que molts dels nostres edificis, si fem proves, siguin i s'adaptin amb aquesta qualitat. Però volem aconseguir un menor impacte ambiental i reduir els costos associats al consum energètic. És per això que els nostres acords que proposem és instar l'Ajuntament i a la resta d'institucions públiques a que portin a terme el més aviat possible l'obligació derivada de l'imperatiu legal que disposa i exigir els corresponents certificats d'eficiència energètica en tots els edificis, segons estableix la directiva 2010/31 de la Unió Europea. I per part el Real Decret 235/2013, que és d'aplicació en edificis, parts d'edificis en els quals una autoritat pública ocupi una superfície útil total superior a 250 metres quadrats. Segon, no volem, vostès tenen totes les els acords que demanem, però no voldria acabar la meva intervenció sense reconèixer també que en el quart hi ha una puntualització, que és que Mobilitat de Tarragona està treballant des de fa temps per a aquest tema, però que incidim en que instem a intentar fer més esforços per a aquest punt. Moltes gràcies i espero que ens recolzin. Moltes gràcies. Grups que desitgen intervenir com a govern? Explicació de vot. Senyor Fortuny, algú més en la fase de debat? Senyor Fortuny, té la paraula. Moltes gràcies. Senyor Pedro Sánchez, escolta, li votarem que sí, eh? Vull dir, ja li donem que sí, perquè estem preocupats per les mateixes qüestions que vostè ha plantejat i per tots els temes que vostè ens ha dit. I fixi's si estem preocupats, i en tot cas el convido perquè demà mateix el nostre grup organitza una jornada on parlarem d'això, i pot vindre, és a la sala d'actes del Consell Comarcal, sota un tema que és energia i desenvolupament local, on tindrem 4 ponents de reconegut prestigi. Per tant, jo els convido a que vinguin perquè tindrem oportunitat, diguéssim, de fer ampliació d'aquestes qüestions i aquest debat. Per tant, d'alguna manera, recolzar tot el que proposa, i no em vull deixar de passar, en tot cas, un dels acords que vostès proposen, que és l'acord número 2, el segon, que diu que les certificacions, estudis i propostes i projectes d'actuació siguin realitzats pels tècnics del Departament d'Urbanisme de l'Ajuntament, tal com ja autoritza la pròpia llei. Vostès proposen aquest acord i jo em plantejo, i en tot cas m'imagino que l'equip de govern o qui sigui ens podrà dir també en aquest sentit quina situació de facilitat tenim per tirar endavant de recursos humans per poder tirar endavant aquestes accions, perquè moltes vegades ens hem trobat que qüestions que vostès amb bona lògica plantegen que han de fer els tècnics municipals al final s'acaben externalitzant. Per tant, enhorabona per la iniciativa i en tot cas fer aquest prec a les explicacions. Gràcies. Gràcies.
una pregunta. Podríem fer una intervenció per proposar algunes esmenes per veure si els grups de Ciutadans... Sabem que ens han de passar el torn. Clar, és que no només això, sinó que vam dir que s'ha de parlar abans amb els ponents i en Botxe és un atraco per canviar una... Ah, doncs si estan d'acord que les assumeixin. Assumeixen les esmenes que proposa la CUP? És que això és una qüestió d'ordre, no de... La consellera Laia sí que ens ha comentat que venen algunes esmenes, en principi ho hem comentat, entenem, sí que és veritat, no tant per nosaltres, sinó per la resta de companys que no tenen coneixement, si ho vol fer vostè in voce i la resta de consellers i conselleres ho veuen adequat i no desvirtua el sentit de la moció, no tindrien cap inconvenient en què s'incloguessin. Es formula de manera sintètica, sisplau. Sí, molt sintèticament. Nosaltres el que proposàvem és que la certificació energètica fos també per dependències menors de 250 metres quadrats. Sabem que la llei dicta 250 metres quadrats, però enteníem que a la llarga s'havia d'atendir que fossin tots els edificis i marcaríem la superfície en 200 metres quadrats, simplement. Aquesta era la primera esmena, molt, molt concreta. Una segona esmena, veuran que és molt senzilleta, que és intentar trobar acord perquè els certificats es facin amb col·laboració amb la URB. Entenem que això permetria impulsar l'especialització universitària i que, a més, permetria establir certs controls a l'hora d'adjudicar aquests certificats. I, a més, facilitaria que això pogués recaure en empreses que fossin del territori. Després, una tercera esmena seria que en l'apartat de comunicació entenem que es podria impulsar que aquests certificats es posin en un lloc que fos molt visible, perquè tothom pogués tenir present, no? Per exemple, les entrades dels edificis i promoure alguna secció a la pàgina web de l'Ajuntament en el que es pogués consultar doncs, no només les qualificacions, sinó alhora tot el conjunt de propostes de millor que s'anessin fent. I després, també pensàvem que si algun edifici doncs, té aport energètic mitjançant plaques fotovoltaiques, doncs, que es pogués consultar l'energia generada i que es pogués fer una conversió en tones de CO2 estalviades per tal de fer un comptador parcial. I per últim, que quan parlem de biomassa que entenguéssim que ha de ser de proximitat, tenint en compte que tenim masses forestals properes. Ja està. És acceptada per la ponència? Entenem, doncs, que queda... Sí, el senyor secretari diu que necessita l'escrit ajustat. En aquest sentit... Amb la literalitat, clar. Clar. En aquest sentit, nosaltres també havíem comentat durant l'esmena amb el grup que per als efectes de l'escrit, però clar, si s'incorporen més esmenes, doncs sí que farem la proposta. Els hi proposo el següent. Com que ara hi ha una declaració institucional, mentre jo llegeixo la declaració institucional, vostès tres, o quatre, més igual, queden un moment i redacten la literalitat de la incorporació. Jo la meva la faig molt ràpid. Els hi sembla? I tant. Doncs, sisplau... No la votarem, la deixem en suspens fins que es posin d'acord amb la literalitat. Sí, ara, mentre jo llegeixo la declaració institucional... D'acord? 50 metres quadrats, a Tarragona faríem que s'apliqués als edificis en 200 metres quadrats. El segon acord, afegir al final, impulsar una col·laboració amb la URB per tal de dur a terme aquests certificats. En el punt tercer, afegir al principi continuar amb el pla municipal. En el punt quart, on posar en marxa, ho substituiríem per continuar amb les mesures. I afegiríem un setè punt de l'acord que seria vetjar perquè l'ús de la biomassa sigui un producte de proximitat. I aquests són els acords que hem arribat. Per tant, amb aquesta literalitat i incorporació, l'aprovaríem? S'aprova, doncs, per unanimitat amb la incorporació, eh? Molt bé, grups que desitgen fer explicació de vot... Explicació de vot. Senyora Ivana Martínez té la paraula. No, acabo de preguntar. S'aprova doncs per unanimitat? I hem dit que sí. Llavors dic,
es passa a l'explicació de vot. Hi ha algú que desitja fer explicació? Ja sé que estem espessos i que és tard, però... Val, la senyora Ivana Martínez té la paraula. Gràcies, alcalde, perdona, no m'havia perdut per un moment. Bueno, sí que després amb els canvis que hi ha hagut, és veritat que jo tenia que dir que el pla de mobilitat ja s'està treballant i veig que amb el canvi s'assumeix i perfecte. També comentar que el Pla Municipal d'Acció en Matèria d'Energia Sostenible, que és el PAES, també s'està desenvolupant. Hi ha coses que més fàcilment, coses més complicades, també hem de pensar que tot va en posicions pressupostàries, econòmiques. És a dir, no podíem votar en contra perquè la feina que vosaltres demaneu ja la fem. És a dir, el PAES, el Pla de Mobilitat, etc. Aprofitar també del senyor Jordi, jo també convido que demà a l'escola del PSC, que serà aquest cap de setmana, també hi haurà taules rodones sobre la transició energètica, etc., que també pot ser molt interessant. I ja està, i si em permet l'alcalde, jo com tinc molta enveja de tots els meus companys, també vull treure coses, i aprofito, i us trec aquí que ja tenim aquests certificats, és a dir, nosaltres ja estem fent aquesta feina, és obligatori des de l'any passat, aprofito també que estem en streaming, com havíem dit, així, i tal, i que els tenim obligació fins al 2020 per fer-los, és a dir, que ja els anem aconseguint, que és el Departament tant d'Enginyeria com de Medi Ambient treballem en tenir-ho, com quan vam fer aquell aïllament tèrmic, i una reducció del gas elèctric que vam utilitzar les escoles tant de Bonavista com a César Gus. És a dir, aquest govern, aquest ajuntament ja treballa per anar cap a la reducció del CO2, etc. I com he dit, i aprofito una altra vegada, ensenyar-vos els certificats que tenim dient que estem treballant. Gràcies. Moltes gràcies. Els he de recordar que aquest alcalde va ser un dels alcaldes que va subscriure a Brussel·les a l'acord 2020, en el Parlament Europeu, i que a nivell de Catalunya les tres primeres ciutats que ens van posar, no el dia del tot, però gairebé el dia en els primers quatre anys, van ser Mataró, Granollers i Tarragona, que van fer tot el canvi de l'enllumenat no eficient, no sé si van ser 18.000 punts de llum i algunes iniciatives més. 20.000? 20.000, em diu el senyor Pau Pérez. Passem a la 6.22, que és la moció presentada pel grup municipal del PSC sobre els acords de la conferència sobre el canvi climàtic de París 2015. Té la paraula la senyora Ivana Martínez de nou per l'estreaming. Sí, jo estreaming. Seré molt breu perquè entenc l'hora que és i és complicada per tothom. Jo, si busquem canvi climàtic al diccionari, i a més ho diré com surt, no? Canvi de clima atribuït directament o indirectament a l'activitat humana que altera la composició de l'atmosfera mundial i que s'assuma a la variabilitat natural del clima observada durant períodes de temps comparables. Llavors, al desembre, a finals d'any de l'any passat, es van aprovar els acords a París per treballar conjuntament contra el canvi climàtic. Nosaltres, aquesta moció que demanem, entenem que aquest canvi climàtic es pot canviar a través també de municipis grans, municipis petits, a escales inferiors, a escales domèstiques, a l'àmbit local. Des de l'Ajuntament de Tarragona ja treballem tot el tema de reciclatge, recollida d'olis, etc. I a banda, com he explicat fa dos minuts, tot el tema energètic. Què demanem amb aquesta moció? Dir que donem suport a aquests acords, però també demanar a les instàncies més superiors, és a dir, als altres, a l'Estat, per exemple, que ajudi als ajuntaments, perquè nosaltres sols no podem fer res, és a dir, nosaltres podem tenir la bona intenció, podem treballar, ho estem fent i s'està demostrant, però necessitem que tant l'Estat com que són els que realment es van comprometre a París, donin un cop de mà als àmbits locals per poder continuar complint aquests acords del canvi climàtic a París. És únicament així molt breu. Gràcies. Gràcies. Grups que desitgen intervenir en fase de debat. La senyora Guzmán té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Moltes gràcies, consellera Ivana. Nosaltres vam fer una esmena en aquesta moció, donat que en primera instància volien instar a la Generalitat de Catalunya a que fes un projecte de llei. Doncs bé, vam fer aquesta esmena perquè el projecte de llei es va aprovar el passat 26 de gener, així us vam informar, i dir-vos que la Generalitat de Catalunya serà la primera autonomia a nivell de l'Estat que es posi les piles amb el tema del canvi climàtic. Gràcies. Moltes gràcies. Per tant,
tal com s'ha llegit i amb l'apunt que ha fet la senyora Guzmán, procedim a votació aquesta moció o s'aprova per unanimitat? No? Votació, senyor secretari. Grup Municipal d'Iniciativa, Esquerra Unida. Sí. Grup Municipal d'Unió Democràtica de Catalunya. Sí. Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular. Abstenció. Grup Municipal de Convergència i Unió. Sí. Grup Municipal del Partit Popular. Sí. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. Sí. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona. Sí. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. Sí. Per tant, s'aprova per 23 vots a favor i dues abstencions. Explicacions de vot, senyora Laia Estrada. Sí, gràcies. Bueno, primer de tot dir que no és streaming. Ho estem gravant, però no. No, si ho fem una mica de broma, això del streaming. Vale, vale. Bé, hem fet una abstenció, se'ns va demanar que si volíem que aquesta moció doncs, l'assumissin com a declaració institucional, nosaltres no hem pogut assumir-ho. Després de revisar bé doncs, què és el que hi ha darrere de la cimera de París, hem decidit fer una abstenció escèptica, diguem-ne, després de fer el sí crític a la moció del Partit Popular, bàsicament perquè entenem que estem tractant un tema molt seriós, que és el canvi climàtic, un tema que des de fa uns quants anys doncs, potser no se'n parla tant, no ens sentim a parlar tant als mitjans de comunicació i llavors sembla com si hagués desaparegut el problema, però res més lluny de la realitat i som conscients que, bueno, doncs que és tard, que tothom té gana, tothom vol marxar, però estem davant d'un tema que realment comportarà i està comportant unes conseqüències en tots els sentits mediambientals, econòmics, socials, que és prou important com per no passar-ho per alt. De fet, els informes que cada vegada que es treu un informe nou per part de l'organisme científic que depèn de les Nacions Unides, que s'encarrega de vetllar doncs, per els estudis que tenen que fan el seguiment del canvi climàtic, els informes que es van traient cada vegada són més alarmants que els anteriors. No m'entretindré en donar xifres perquè estan a l'abast de tothom, però sí que ens agradaria parar atenció amb el fet que la cimera de París malauradament va deixar masses incerteses al voltant dels acords als que es van arribar. Es va acordar mitigar el canvi climàtic amb l'objectiu de no arribar a un augment de 1,5 graus de cara al 2100 i que els països arribessin al seu sostre d'emissions l'abans possible, però amb una absoluta indefinició. Es demanava que revisessin els plans i els resultats dels països signants cada 5 anys, però la revisió dels 5 anys tampoc no comporta un caràcter sancionador, és a dir, que si s'aconsegueix bé i si no, doncs no hi ha mesures correctives. Es va acordar que hi hauria un finançament per part de les nacions desenvolupades, a les menys afavorides i més afectades pel canvi climàtic, però referent al finançament pel mitjà d'un fons verd, doncs aquest ja es va crear a la Conferència del Clima del 2011 i mai no es va arribar ni a l'1% de la xifra proposada, que eren uns 100.000 milions d'euros. I per últim, doncs, bueno, doncs es va dir que l'acord doncs, seria legalment vinculant, però clar, no comportar cap mena de penalització per l'incompliment doncs, deixa de tenir sentit. Per tant, simplement valorar que amb la cimera de París doncs, s'ha perdut l'oportunitat de reforçar un canvi de model cap a un altre basat en energies renovables, que segueixen permetent el mercat de CO2 que beneficia els països més contaminants, comprant drets d'emissió de CO2 d'altres països, que han quedat fora del text de justícia climàtica o de descarbonització. La Unió Europea s'havia compromès el 2011 a descarbonitzar l'economia en més d'un 80% abans del 2050. Ha quedat fora del text també un finançament adequat, han quedat fora els drets humans o els refugiats climàtics. S'ha optat per un acord, a més, amb un text obert totalment flexible, on els compromisos d'emissions de gasos d'efecte hivernacle no són vinculants. La reversió dels compromisos, la revisió, perdó, es farà tard i amb moltes possibilitats de superar aquest límit de 1,5 graus d'escalfament. En lloc de buscar reduir l'emissió significativa per mitjà d'un canvi en la forma de producció i consum, es confia en el compliment dels compromisos de compensació pels gasos d'efecte d'hivernacle emesos. No es fa referència en cap cas a les emissions per culpa del transport aeri o el marítim. Deixa els temes com la desinversió en combustibles fòssils o el fracking o les arenes bituminoses de manera no regulada ni tractada. El TTIP, que d'abans en parlàvem, o els interessos de les empreses de generació d'energia nuclear, el fracking, etc., seguiran podent condicionar l'acord.
no hi ha dades explícites pel compliment dels objectius. Per tant, hi ha més, no els anomenaré tots, però nosaltres enteníem que no podíem assumir aquesta moció com una declaració institucional. Entenem que és una qüestió seriosa, que és una qüestió que no pot quedar simplement de cara a la galeria i que hi ha d'haver uns compromisos ferms tant a nivell global per part dels estats que participen d'aquestes cimeres i també a nivell local, doncs, bueno, acabem d'aprovar per unanimitat una moció, doncs, bueno, doncs a veure si podem anar avançant cap a una ciutat més sostenible. Una idea que llancem és començar per crear un Consell de la Sostenibilitat, per exemple, que fos una cosa transversal, i un objectiu que pensem que podríem perseguir, doncs, és aconseguir que de l'estiment energètic municipal, doncs, fos al 100%, la tendència seria arribar al 100% d'energies renovables, autoabastir-nos amb energies renovables i a poder ser a partir de cooperatives. Gràcies. Més explicacions de vot? Doncs s'acabaria aquí.